Jo, sempre que vaig pel carrer veig aquella noia maquillada i a l'instant és violada. Tant l'home com la dona baixa, hi ha d'haver igualtat, i en aquest món trist hi ha desigualtat. Vinc a criticar la violència en general, però no em refereixo a una violència normal. Em refereixo a les agressions a les dones, perquè no han de tenir por quan caminen soles. Volem dones lliures, valentes, amb drets. No volem dones ni espantades ni amenaçades. Fins ara hem callat, fins ara hem plorat, però això s'ha acabat. Però això s'ha acabat. Visc en un món ple d'injustícia, on les dones són maltratades per homes amb malícia. Sempre és força amb avarícia, i només pensava que era una carícia. Des del meu punt de vista, això és un enemista. Sortir acompanyada, sortir amb el teu pare, per diferència del teu gènere o sexe. Per diferència del teu gènere o sexe. Ella no tenia por de sortir de casa. No es va donar compte del que passava. Amb caputxa negra i una bandana. En veure'l, va córrer cap a la plaça. Quan va pel carrer, tots el miren. Ells ja saben com és la seva vida. Moltes vegades moren per ser d'altre país, però ningú en fixa com són per dins. Em dóna tristesa pensar en les dones. Tothom són persones i volem igualtat. Quan van per la nit volen seguretat, i si tots ens juntem el podem rectificar. Ningú decideix com és, ningú vol ser res. Les dones també tenen dret a votar pel seu bé. Hi ha moltes dones assassinades i també es passen per bastardes perquè no poden donar la seva opinió. Pensen que és una actuació. A tu me doy les gràcies perquè que facis violències. Si algú es posa pel mig, tu no t'atreveixes. I si segueixes discriminant a les persones per seu color de pell o si és fea o guapa, ja pots parar-te. Diuen que som exagerades, la meva mare sempre està espantada. Passen la teva ubicació, truquen quan arribis a casa. No m'agradaria veure morta o traumada. Estem fins als ovaris de tantes collonades. Vull ser llibre d'una maleïda vegada. Hi ha molta desigualtat. Al carrer no es pot anar amb seguretat. Les dones són fortes i volem la igualtat, tot i que sempre recordarem el passat. Ningú pot decidir el seu color de la pell. Ningú pot decidir on neix. Tots som iguals, no ens ha d'importar si som negres o blancs. No volem floretes mentre caminem per al carrer. Això no serveix de res. No ho intento cap més. Si ja no portés roba que fos provocativa, t'aproparies a ella? L'abusaries? Porto una merda si sóc o deixo de ser dama. Soc directa i parlo com em dóna la gana, però no per això deixo de ser adequada. Una dona és fràgil i no ha de ser jutjada.